Un dels pocs equips que ha fet almenys suar el Sant Feliuenc al present curs és el Club Bàsquet Valls, que va arribar amb opcions a les acaballes del duel al Joan Avallart. En qualsevol cas, estrany és el dia que el líder de la Lliga EVA no troba el mode de controlar els oponents per imposar-se amb certa comoditat. Així disposa de 5 triomfs de diferència respecte al CBT i al mateix Valls, els primers dels candidats que quedarien fora del play-off. Que la plantilla de Sant Feliuenc era la plantilla més bona de la categoria i, de fet, bueno, ara ja portem ja més, ja estem a la segona fase, s'ha demostrat, no? És un equip molt complet en totes les posicions, un per un són jugadors molt bons i com a bloc, a més, també estan funcionant bé. El Sant Feliuenc només ha perdut un cop i, curiosament, va ser a casa contra el Navàs. Tota la categoria coincideix a definir-ho com un accident puntual dels que sempre poden sorgir al llarg d'una dilatada campanya. A les seves files hi ha un vell conegut del territori perquè va defensar els colors del CBT, Jaume Zanca. Defensa de l'Esparreguera, els de l'Alt Camp van deixar enrere la ratxa de dues derrotes, però cal continuar endavant per mantenir-se a prop d'un Barça B dos partits per sobre. No ens interessa, bueno, no és que no ens interessi, o sigui, jugar un partit de molts punts, de molt de ritme i de moltes possessions ens obligarà a estar molt encertats, no? I a no tenir marge d'error. Jo crec que nosaltres hem de controlar bé el ritme del partit, deixar que ells, no deixar-los córrer, vale? Portar-los a situacions d'estàtic, i nosaltres en aquest sentit doncs, haurem de fer-ho bé. David Lores ja ha superat les molèsties que el van deixar fora la jornada anterior i caldrà veure si Guillem Fàbregas arriba a punt per un compromís a domicili que començarà diumenge a les 12 del migdia.